Som una fàbrica de jocs coberts a Banzhou, Xina. Aquí teniu el nostre parc infantil més nou. Joc independent d'atracció, zona d'estructura de joc de partit lliure. Joc de paret de projecció del joc interactiu. Diapositiva de fibra de vidre. Ovni, joc de caiguda de pilota. Piano de terra. Corredissa d'acer inoxidable. Fossa de sorra ambiental. Llit elàstic de terra. Zona infantil. Soft merry-go-round. Llit elàstic. Masa Unicom. Acceptem comandes OMI o DM. Som fabricants professionals de jocs per interior dissenyats a mida. Túnel del temps. X obstacle. Net Tower. Pont giratori. Pont de l'Arc de Sant Martí. Túnel de corda. Benvinguda a la vostra consulta.